Jefe, on vols que anem? Anem on vostè vulgui. Suposo que li han passat moltes coses en el taxi, no? Que ha conegut gent estranya. Si les parets del taxi parlessin, tindríem moltes històries a contar, moltes. És que en una gran ciutat com Barcelona, qualsevol cosa és possible. Amb tot el que he viscut al taxi, es podria escriure un llibre.